Avui dia l'envelliment és una necessitat mortal. Tothom neix, creix, envelleix i mor, i per això és molt important retrasar-lo el màxim possible. Llavors, avui dia, realment tenim alguns mecanismes per poder-ho aconseguir i com intentaré explicar-ho durant tot el rato. Realment jo crec que és important fer terapèutica anti-aging, que se'n diu anti-envelliment, anti-aging, perquè realment dona uns resultats bastant bons. Jo vaig ingressar a la Real Acadèmia del Districte Universitari de Barcelona l'any 1972. Jo vaig ingressar allà i ara, després de 40 anys o 45 anys, em van proposar si volia ingressar en aquesta i vaig dir jo encantat, que crec que a més hi havia de ser-hi, perquè realment crec que, i per mi és molt important, per mi és un mèrit de reconeixement, és un mèrit que et reconeixen doncs, que has treballat a la vida i que ets una persona doncs, bueno, que has fet alguna cosa per la societat, que és el que a mi m'interessava. O sigui, treballar pels malalts, amb els malalts i pels que encara no estan malalts però que no s'hi posin. Ratifiqueu la vostra acceptació d'ingrés a la Reial Acadèmia Europea de Doctors? Sí, ratifico. Prometeu complir fidelment els estatuts de la Reial Acadèmia Europea de Doctors i aportar el vostre saber i la vostra col·laboració amb els seus treballs científics, tant de caràcter individual com col·lectiu, per tal de vetllar pel prestigi de la nostra institució? Sí. M'agradaria que quedés clar la importància de l'envelliment i els factors que el provoquen, especialment els radicals lliures d'oxigen. La vida i la mort és una línia vermella molt, molt, molt fàcil de creuar, però a vegades molt difícil de comprendre. La vida i la mort s'ha d'entendre, i no es pot entendre la vida sense la mort. La mort va lligat a la vida, es vulgui o no es vulgui. I és important les fonts de joventut que representa les sirtuïnes i els seus derivats. Les sirtuïnes, el resveratrol, els raïms i el mosto és fonamental. Les sirtuïnes i les caspases, les xaperones, els hem de tenir en compte. I finalment, el protocol anti-aging i el cloto, que és l'hormona que hem dit. I fixi-se que hi ha un parell de refrans que són molt curiosos, que està bé, que la gent els entén molt bé. Mucho trato, poco plato y mucha suela de zapato. Està ben clar que és el que s'ha de fer. O bé, també hi ha un altre refrà, que és un refrà tibetà, que diu menjar la meitat, caminar el doble, riure el triple i estimar a l'infinit, que també és una altra cosa. I amb això, que això es podria allargar molt més, però no vull, doncs acabaré amb una frase que sempre diu el meu pare, diu Salus Populi Suprema Lex, és a dir, la salut del poble és la suprema llei. I jo hi he afegit, Quo Vadis Terra, moltes gràcies. La tradición establece que el discurso de ingreso de un nuevo miembro de las Reales Academias de España sea respondido por otro de un académico conocedor de la trayectoria del primero, como es este caso, que objetive las razones que llevaron a su admisión en la institución, glosando y valorando luego los contenidos científicos de su disertación. Así pues, me cabe la satisfacción y el honor de contestar en nombre de esta Real Academia al discurso de recepción del nuevo académico de número, el excelentísimo doctor don Augusto Corominas. Honor responsable
Por cuanto tengo que personificar en mis palabras la bienvenida a esta docta casa, satisfacción por cuanto lo hago con alguien a quien no solo profeso una antigua amistad, sino también una larga admiración como científico. Excelentíssim doctor August Coromius, és per mi un veritable plaer jugar-lo, complir el ritme protocolari d'entregar-vos en nom de la Reial Acadèmia Europea de Doctors el diploma que us acredita com a acadèmic numerari d'aquesta docta i prestigiosa Reial Corporació. Us prego, il·lustre i estimat Fijol, que després de manifestar la vostra satisfacció i reconeixement a l'excel·lentíssima presidència i als excel·lentíssims acadèmics, mostreu el valuós i merescut diploma que rebeu, la distingida concurrència que amb la seva presència i atenció ha contribuït a realçar la solemne cerimònia de la vostra recepció pública en aquesta acadèmia. Enhorabuena. La Real Academia Europea de Doctores ha nombrado académico numerario al excelentísimo señor doctor August Corominas Vilardell por la valiosa aportación que realizará en favor de nuestra Real Corporación y como ejemplo paradigmático de las virtudes que ostenta el doctor Corominas, que son, en definitiva, las características que debe tener un académico de nuestra institución. En 1972, el doctor August Corominas Vilardell ya ingresó como académico de número del entonces Colegio de Doctores Matriculados del Distrito Universitario de Barcelona mediante Real Orden de 18 de enero de 1924 del Ministerio de Instrucción Pública y Bellas Artes. Ahora, 47 años después, el doctor Corominas se une nuevamente a la Academia, al igual que sucedió de forma similar con el doctor Pedro Clarós Blanc en 1976, para reincorporarse en 2015 a nuestra institución. Quien hoy ingresa y quien hoy responde al discurso de ingreso son viejos amigos de la Academia que tuvo y ha tenido la suerte de recuperar.